Del 28 de juny al 3 de juliol torna la Festa Major de Terrassa, aquest any, i segons el cartell, també dita la Major Festa. 40 anys després de la seva recuperació, ja hi ha un munt d'actes tradicionals que els terrassencs saben de memòria i que són imprescindibles. L'inici el marcarà, com sempre, la baixada del drac, l'encesa del ciri i el pregó, que aquest any anirà a càrrec del director teatral Pep Pla. Presidirà aquests actes l'alcalde de Terrassa, que presumiblement ja serà Jordi Ballart. Després de l'actuació dels grups de cultura popular, vindrà la descoberta del cap gros de l'any, un dels secrets més ben guardats de la festa. El nou alcalde també presidirà els actes tradicionals de diumenge. Els nous regidors tindran pocs dies per aprendre a ballar al ball de plaça. El penó de la ciutat el portarà als Minyons de Terrassa en motiu del seu 40è aniversari. Diumenge hi haurà un altre dels plats forts, la Diada Castellera, amb la participació de les colles locals i la colla jove Xiquets de Valls. L'oferta musical estarà encapçalada per la Mala Rodríguez, Bonnie M, Kiko Veneno i Oques Grasses. Aquests dos últims actuaran al Jove. A l'Espai Vapor hi trobarem les propostes més alternatives. Carolina Durante en serà el cap de cartell. Aquest any tampoc hi faltarà l'esport, amb la cursa atlètica popular i la pedalada popular com activitats més destacades i la Festa Major Infantil al Parc de Vallparadís. Una de les poques novetats d'enguany serà la projecció d'un videomapping a les façanes de les esglésies de Sant Pere. Aquesta activitat es va estrenar el passat desembre i es repetirà el dissabte 29 de juny. Al final de la Festa Major també es pot recitar de memòria. El dimecres, Castelldefocs, Rom Cremat i Havaneres. En total seran 350 propostes lúdiques i festives per a tots els públics. Aquests dies tampoc faltarà a la cita una altra activitat tradicional, la pujada i baixada d'autobusos pels carrers Arquímedes i Galileu.